En un altre vídeo us vam parlar de com calcular el preu d'una casa de fusta. Ens vau demanar més informació sobre això i aquí la teniu. El preu d'una casa de fusta, segona part. Agafeu paper i boli. Vam parlar d'un import de referència a nivell de construcció d'uns 1.500-1.700 euros al metre quadrat a principis del 2022. Però això és només el cost de construcció. Hi ha altres despeses a tenir en compte. Així que anem a veure què inclou i què no inclou aquesta xifra de referència. I ho farem fent servir d'exemple Fustec, evidentment. Comencem pel principi. Imaginem que ja tenim un terreny, com aquest, per exemple. Ara ens farà falta fer un projecte, tenir un arquitecte, etc. Tot això, evidentment, no està inclòs en aquest import de referència. Així que anem a veure millor com funciona i ens ho explicarà una de les arquitectes de Fustec, la Marta. Els serveis d'arquitectura és un servei que oferim a part de la construcció de l'habitatge. Llavors, són uns serveis que acompanyen el client en tot el procés, des que anem a veure el terreny, fins que fem els primers esbossos, fins que s'entrega la cèdula d'habitabilitat, passant per la llicència d'obres, etc. A part del cost de la construcció i dels serveis d'arquitectura, hi ha una sèrie de despeses associades a l'administració. Aquestes despeses són, per exemple, la taxa que es paga a l'Ajuntament per l'obtenció de la llicència d'obres, que això depèn de l'Ajuntament, però com a màxim pot ser d'un 4% del cost de construcció. Llavors hi ha l'impost d'actes jurídics documentats, que això es paga a la Generalitat i és d'un 1,5%. Despeses de notaria, registre, etc. I per últim l'IVA, que d'això no se'n salva ningú, però que si s'és autopromotor, en la part de la construcció pot ser només del 10%. Llavors tot el que serien comptadors professionals i altes de subministraments. Bé, ja hem rosegat l'os més dur. Ja tenim projecte i permisos. Ara ja podem començar l'obra. El primer que cal fer és estudiar bé el terreny per analitzar-ne les característiques i preparar-lo per la construcció. Com a estudis previs, nosaltres incloem l'estudi topogràfic i l'estudi geotècnic, en el cas que els clients no se l'hagin ja demanat pel seu costat. Llavors, clar, això ho necessitem per generar tota la documentació, entre altres coses, també càlcul estructural, això també s'inclou. Què hem de tenir en compte, doncs, a nivell de costos pel que fa al terreny i a l'adequació del terreny? Quan fem una casa i donem un preu, la fonamentació i el moviment de terres estaria inclòs en aquest preu, sempre i quan disposem d'un terreny tipus aquest, un terreny pla i fàcil de construir. I pel que fa a la resta de coses que veiem, jardí, les tanques, tot això, què? Clar, la resta de coses és molt personal de cada client i de cada parcel·la i el client no acostuma a contractar amb empreses especialitzades en jardinaments, tancaments de parcel·les i s'ho gestiona el client. Si ho hem de gestionar nosaltres ho podem valorar i també podem fer-ho. Bé, doncs ja tenim el terreny a punt. Recordeu que també teniu vídeos al nostre canal de YouTube sobre com triar un terreny i també per explicar els estudis geotècnics i topogràfics. Vinga, ara toca dissenyar i construir les peces de la nostra casa per començar-la a muntar. Ara sí, a nivell d'estructura, això està tot inclòs, diguem, no? Sí, aquí ja inclouríem tot el que és estructura, amb aïllaments, amb les làmines corresponents, amb els OSBs, revestiments interiors i exteriors i començaríem muntant el que serien parets, coberta, i un cop tindrem tot l'habitatge muntat a obra, cobrim d'aigües, protegim d'aigua i llavors és quan amb industrials de confiança comencem a muntar el que són finestres, instal·lacions, paviments, revestiments i tot el que convingui. Molt bé, Pep, ja tenim l'estructura muntada. Ara toca ja fer les instal·lacions. Què passa amb això? Què està inclòs i què no està inclòs en el preu estàndard? Amb el preu aquest estaria inclòs les instal·lacions d'electricitat i telecomunicacions, la instal·lació d'aigua, tant aigua calenta com aigua freda, i la climatització. La climatització, nosaltres instal·lem el sistema d'aerotèrmia, que és una màquina molt eficient i que també ens compleix amb les energies renovables, i cal remarcar que és una màquina més cara que un sistema convencional, però pel sistema que utilitzem nosaltres creiem que és l'idoni. I això ja està inclòs, l'aerotèrmica està tot inclòs, exacte. I què passa amb les plaques solars? Les plaques solars no estan incloses. Podem deixar una previsió una preinstal·lació de previsió per instal·lar-les, però no estan incloses. I tampoc estarien incloses les ventilacions amb recuperador de calor. Amb tot això ja tenim la casa pràcticament acabada. Doncs anem a parlar d'això, d'acabats.
i anem a veure què entra i què no entra en aquest preu estàndard. Bé, Albert, ja estem a la fase final. Abans d'entregar les claus, què hem de tenir en compte aquí en qüestions de preu? Què passa amb les cuines, els banys, els subministraments? Explica. Bueno, quan tenim la casa així pràcticament acabada, a punt d'entregar, doncs quedarien pendents per part del client el tema de donar d'alta els subministres, tant llum com aigua, i les connexions dels quals amb la companyia. Després hi hauria el tema, per exemple, com veieu, la cuina la podríem entregar totalment acabada, amb tots els electrodomèstics, forn, microones, cimera, focs, per exemple, aquí tenim una inducció, excepte, per exemple, peces que a vegades el client les configura de diferent manera, com podria ser la nevera o el rentaplats. Són dues peces que poden ser molt particulars, que gent ens diu, jo tinc la nevera, jo vull una nevera més especial, vull una nevera americana. Llavors dissenyem la cuina perquè li càpiga l'espai aquest, però és una peça que el client la porta ell o la compra a part. I després queda tot el que veiem, taula, tot això. Llavors tot el que és ja mobiliari movible, o no menys movible, com podrien ser armaris, taules, sofàs, làmperes, plics de paret, tot el que es posa posterior a aquest tema d'acabat només de final, el client ho posa de la seva part i ho tria ell, no ens encarreguem nosaltres. I ens queda el bany, què passa amb el bany? El bany sí que l'entreguem 100% acabat, tant amb el moble, amb el lavabo, amb el vàter, amb la mampara, tot acabat. I qui tria què s'hi posa en el bany? Doncs nosaltres fem unes propostes al client i aquestes propostes tenen uns preus marcats, perquè clar, tot pot valer molt o poc, i sobre aquests preus el client té diferents opcions. Amb aquestes opcions ell escolleix la que més li convenç. Això ho escollim sobre un catàleg i després el client ja se despreocupa en tot moment fins que s'ho troba instal·lat a casa seva. I amb la cuina imagino que passa més o menys el mateix, no? Clar, la cuina al final és una de les coses més personalitzades de la casa. És un dels temes que costa més definir segurament amb un pressupost, un contracte. Llavors el que acostumem a fer molt amb la cuina és tenir el disseny, tenir una proposta que encaixi en preu i tenir un preu. Sobre aquest preu és el que anem a treballar molt amb els clients i fem les visites quasi la majoria de vegades junts a una, dues o tres cases de cuina on treballem habitualment, on el client pot configurar una mica la cuina i pot ell intervenir en més o menys grau per tal d'aconseguir una cosa que funcioni, que encaixi en preu i que els agradi als clients. I si no, sempre cadascú es pot pagar els extras que vulgui, no? Exacte, i si el client vol una cosa, posar-la amb més qualitat i està disposat a pagar un sobrecost, doncs no tenim cap inconvenient. I ara sí, ja ens poden donar les claus. Haurà estat un gran esforç, però que haurà obtingut una gran recompensa. I parlant de recompenses, ara mateix us oferim un quadre resum perquè entengueu perfectament què entra i què no entra en aquest import de referència. Esperem que aquest quadre us hagi servit per treure a treballar de valent la vostra calculadora. Recordeu subscriure-us al nostre canal per veure més vídeos d'utilitat com aquest. Salut i fusta!